I el cas de les motxilles de la Diputació de Barcelona podria arribar als tribunals. Solidaritat Catalana per la Independència denunciarà a la Fiscalia al gener els sobresous que pagava la Diputació a alguns càrrecs. Avui Solidaritat ha tornat a demanar informació sobre el volum de la xifra i el nombre de persones beneficiades que han denunciat segueixen cobrant les anomenades motxilles. Els clubs, sí, això, però no tenim més que la Diputació.